camas no hi mai tot, sin a Hrunulberg. I me vaig escrit a ser gana amb la Bobby que està a Fiala. I què cam tors, jo? Van let com a top ni al set. Ai, que va xapi pat. Ai, no, com és molt blé de bauk està. Maar los maar daar, je staat er mos net. Julle sien, ek het daar jana askrenla. Maar na dink is, het is haar mama superbike. Ah, dat is skreeflikkie.